I què vas a fer quan acabes robòtica? Menjar-me el món. Això vol dir que te n'aniràs lluny? Així de lluny. Pot parecer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan creant millors condicions de vida i oportunitats perquè els nostres joves vulguen i puguen quedar-se. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ondinyent patrocina este informatiu. Gandia negocia la venda de l'edifici públic de Perú 57. La gala de l'esport d'Oliva torna sis anys després. El denominat Pla de Barris avança gran dia per a millorar 354 habitatges en les zones de ferroviaris Benicanena i el carrer Safor, amb gairebé 9 milions d'euros d'inversió. A més, l'Ajuntament de Gandia busca desfer-se del llast que suposa l'edifici públic de Perú 57, un immoble que recordem que durant anys ha sofert la presència d'ocupes i la conseqüent deterioració d'esta propietat. El delegat d'habitatge de Gandia, el socialista Salvador Gregori, ha assenyalat que té potencials inversors interessats a fer-se càrrec d'estos 82 pisos, encara que per això el consistori hauria de realitzar uns tràmits previs que són viables i que permetrien la venda de la finca en el seu conjunt. Ahir mateix vaig tindre una reunió amb potencials inversors interessats en el carrer Perú. Sabeu que allí n'hi ha 82 vivendes per a la venda de, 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 de tot l'immoble de la venda de tot l'immoble. N'hi hauria que de, de, de desdotacionar-lo perquè és una zona dotacional, bueno, però igual que és desdotació això, se complementa en una part o una altra part que no és dotacional, se dotaciona i es podria vendre perfectament. Salvador Gregori també s'ha referit a la inacció de la Generalitat respecte a la construcció de 72 habitatges en la barriada de Santana, destinats a lloguer assequible, malgrat disposar de finançament i tenir llicència. El socialista ha explicat que l'administració autonòmica tampoc ha avançat en la construcció d'altres 102 habitatges més que també tenen assegurat el 80% del seu finançament amb fons estatals. Ahir es mantenia una reunió en la localitat de Tavernes entre representants de l'Ajuntament, Conselleria de Marcació de Costes i Veïns. Una reunió d'acta de limitació on Costes explicava la modificació de la línia de limitació marítim terrestre que afecta a els propietaris convocats com al consistori. L'alcaldessa de Tavernes, Lara Romero, recordava que ja es van presentar al·legacions el mes de febrer passat i que han requerit en diverses ocasions que no s'apliqui aquesta partició. Per part de la Conselleria va estar present en la reunió el director general de Costes i Port, Vicente Martínez Mus, qui també es mostrava contrari a la partició. Cal recordar que la proposta de demarcació de Costes afecta a béns de domini públic marítim terrestre d'uns 510 metres de longitud entre el límit del terme municipal de Cullera i el passeig d'Estaronchers a la platja de la Goleta de Tavernes de la Veidina. Arriba la segona edició de la passarel·la de moda de caràcter solidari que organitza la Model de Gandia Marta Olivares. Després de l'èxit de la primera edició, ha tornat a organitzar esta desfilada que serà a benefici de l'associació Auna Inclusió, nom actual d'ASMISAF, que treballa per atendre a persones amb diversitat intel·lectual i els seus familiars per a que tinguin una vida digna i puguen disfrutar d'un projecte de futur. Diverses botigues de moda aporten diferents dissenys que mostraran models professionals i també persones amb diversitat intel·lectual. Aquesta iniciativa va sorgir d'un projecte solidari que va posar en marxa la model de Gandia, Marta Olivares, en presentar-se a un certamen de bellesa. Em eh, va presentar un concurs de bellesa i tenia que fer un vídeo d'un projecte social Y se me puso en mi camino lo que viene siendo ahora a una inclusión. Y como lo mío, como bien has dicho, es la moda, pues allá que fui eh, con la asociación y bueno, me abrieron los brazos, así que juntos hemos hecho ya, bueno, vamos a hacer ya la segunda edición. Es un desfile con cinco tiendas de ropa de aquí de Gandía. Uh -huh. Eh, con personas con discapacidad y personas sin discapacidad que van a desfilar y a pasarlo súper, súper bien. Esta pasarela solidaria se celebrará este día, Andrés, a Desdeano, 30 horas, en Spy Baladre de la playa de Gandía. El Departament de Joventut de Gandia ha posat en marxa una nova edició de l'Activa Jove, un programa d'oci alternatiu per a joves entre 12 a 30 anys, que se centra, en este cas, en els mesos de juny i juliol. Este dissabte, precisament, es realitza la primera activitat en la zona del Jardinet, de 10 a 20 hores, amb tallers de xos de fusta tradicionals i cars. Durant el mes de juliol, la platja de Gandia cobra protagonisme en el Ativa en incorporar activitats aquàtiques de diferents tipus. També se sumen propostes molt de moda entre el col·lectiu juvenil, com cantar rap, batalles de gais o freestyle. Pense que és un, una, aposta, una aposta important perquè aprofitem una... Eh, una magnífica platja i, i bueno, que també trencar un poc les activitats a la plaça de Tirant i traslladar-les a, a la platja de Gandia. Hem treballat escoltant les necessitats i les, les inquietuds dels joves, per això hem posat eh, les activitats del, del rap i de la batalla de gallos i del de, eh, el freestyle, perquè la gent jove busca una nova creativitat i és important donar-les la, la veu, la veu cantant i la veu participant. El bomber forestal de Gandia, Edgar Juan, ha sigut un dels formadors que ha estat quasi dos mesos en l'Equador per aportar coneixements a professionals relacionats en la prevenció d'incendis forestals a través d'un projecte anomenat Brigades Especialitzades en l'ús Integral del Foc un procés formatiu de caràcter internacional en un dels territoris, com és Equador, que s'ha donat compte que tots els països que han invertit de forma desmesurada en una extinció pura i dura són els que més problemes tenen amb els incendis forestals. Per això tenem molt present aquest ús integral del foc, és a dir, no extingir-lo completament, sinó usar-lo de forma que els beneficie. Edgar Juan ens comenta que cal tenir en compte les necessitats socioeconòmiques i socioculturals d'aquest de ús del foc, així com l'ecologia del foc, la ciència que estudia la relació del foc amb els ecosistemes tenir que parar els peus i replantejar-nos què estem fent. Aleshores, comencé bueno, a participar en diferents projectes, entre ells el de Hondures de fa dos anys, uh -huh. entre ells el de Califòrnia, que vam estar també en les associacions de cremes prescrites, que tenen un component molt fort en quant a l'ecologia del foc, i es comença a veure un altre món en el que el foc té una cabuda Sí. en el que si continuem eh, reduint els focs i si continuem eliminant-los dels ecosistemes, hi ha una sèrie d'ecosistemes que necessiten del pas del foc per a poder sobreviure i que si el que fem és lluitar contra ells, el que estem fent és acumular. Frutas Amador patrocina els esports. La gala de l'esport d'Oliva torna després de sis anys sense realitzar-se. Amb el lema El teu esforç, el nostre premi, i després de sis anys d'inactivitat, Oliva recuperarà la gala de l'esport per a reconèixer els èxits esportius, tant individuals com col·lectius, i la gran tasca que fan tots els esportistes i les entitats esportives d'Oliva. Per aquest motiu, el regidor d'esports d'Oliva, Joan Mascarell, ha explicat que el dia de la gala tots els nominats i nominades estaran a dalt de l'escenari perquè volen que el reconeixement siga col·lectiu per a tots. Una altra novetat és que tindrà lloc al Parc de l'Estació, el lloc dels grans esdeveniments de la ciutat olivera i perquè volen obrir també l'acte a tots els veïns i veïnes d'Oliva. En la gala lliuraran un total de tres premis destacats, Foment de l'Esport, Trajectòria Esportiva i Millor Esportista Local, a més dels 21 premis de cada associació. Després de sis anys, tornem a tindre una gala d'esport i com estàvem parlant tantes de, de començar la, la presentació, eh, tots els esportistes de la localitat, absolutament tots els esportistes de, de la localitat, eh, es mereixen aquest reconeixement any a any, perquè ja no sols és perquè guanyen, sinó simplement per participar i per l'esforç que fan dia a dia i la dedicació que tenen en, en fer el seu, el, seu, el seu, el seu esforç per a que Oliva on deu estar esportivament. Per la seva banda, Yolanda Pastor, alcaldessa d'Oliva, també ha volgut posar en valor l'esport com a eina educativa en la societat olivera. Denota que volem promoure l'esport a la nostra ciutat. Jo crec que és un binomi molt important que van destacar turisme i esport i estem conseguint ho Reconeixement a totes les associacions, clubs, entitats, perquè sense elles, sense aquest recolzament no seria possible, perquè els xiquets es formen de menudets en les escoles esportives i continuen formant-se en els clubs i al final hi ha referents a la nostra ciutat. pot pareixer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan fent dels nostres pobles un lloc on els joves volen quedar-se i els majors se senten acompanyats. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.